castanyers i les castanyeres estan buscant castanyes. Sí! I com avui, que plou molt. Sí! Doncs tenim una sort de que us hem recollit les castanyes. Vull dir, la classe de les... dels cafols i de les formigues ha agafat les castanyes i les hem posat aquí. Va, un aplaudiment!